Tot i que la trobada no estigués enfocada únicament al sexe femení, la totalitat de les participants que van assistir-hi van ser dones. En un principi, s'havia plantejat que el taller es parlaria sobre violència de gènere, però els temes que es van tocar van ser molt més amplis, referents a estereotips, prejudicis i diferències entre home i dona. Els dos portaveus van iniciar la tarda demanant a cada una dels participants de totes les edats que es presentessin per torns explicant el perquè de la seva assistència. Les raons de cadascuna eren molt diverses, però amb un objectiu conjunt, qüestionar els rols genèrics. El taller convidava a la participació i a un debat cordial entre totes les participants. Una pissarra va ser el centre d'atenció al llarg de la sessió. Cada dona compartia els adjectius que considerava que definien home i dona perquè fossin posats en dubte per les assistents. També es van usar més pràctiques com interpretacions teatrals o el visionat de dos fragments de sèries televisives on s'evidenciava el problema de gènere. En el taller que fem, intentem revisar el gènere, com a mi, què m'ha suposat per mi el tema del gènere. Llavors és molt curiós perquè ha vingut al taller com 20 i pico dones i cap home. I clar, el taller hem començat pensant per això, perquè quan es parla de gènere els homes desapareixen com si a nosaltres no ens interessés per res, no? I bueno, el plantejament del taller és aquest, és revisar els meus estereotips de gènere, com m'ha repercutit a la meva vida, què vull fer amb això, no? Fer una revisió perquè el que jo faci després això no tingui tanta força, no? Jo pugui ser més lliure. A mesura que el taller avançava, noies i dones es van anar desinhibint, podent explicar situacions i experiències personals en primer terme. D'aquesta manera, quan la sessió va concloure, les participants van mostrar una gran empatia. I no només havien après dels portaveus del taller, sinó de les altres i d'elles mateixes.